Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, vicepresidenta de la JCI Tarragona, i comencem la nova temporada parlant sobre lideratge amb la col·laboració de la directora de l'Arxiu del Port de Tarragona, Coi Escoda, i de la mà de la nostra júnior, Ivonne Sentís. Bona tarda, Paula. Pues mira, jo quan penso en com hauria de ser un bon líder, tinc molt clar que ha de ser una persona en habilitats per resoldre problemes, algú empàtic, que sàpiga gestionar un equip, les tasques que s'han de fer, etc. Exacte. Per exemple, a la Jove Cambra, el que busquem és formar la major xarxa mundial de joves líders a través d'un treball en equip, no? On al final aprens a cooperar amb diferents personalitats i també, com deies, a resoldre els conflictes. Per tant, bàsicament no és adquirir nous coneixements. També la veritat és que destacaria el fet dels diferents rols pels quals has de passar al llarg de la teva trajectòria dintre de l'entitat, ja que crec que el fet de poder ser al cap d'un projecte o també, a vegades, només ser qui ajuda, et permet entendre, no?, i tindre aquesta empatia de la que estaves parlant. Sí, així és. Al final, un líder mai ha d'oblidar el seu equip, ja que sense ell, bàsicament, no ho seria. La Coi Escoda, respecte a aquest tema, també dona rellevància a conèixer el teu equip i els rols que pot tenir cadascú. És molt important conèixer molt bé l'administració en la qual vas a treballar. I és un dels reptes, perquè moltes vegades l'administració habitualment són molt complexes. Hi treballa molta gent i llavors has d'aprendre tot el mecanisme, totes les persones, com les encaixes. Si no és una feina fàcil. Llavors, podem dir que la imatge de líder, o sigui, la tenim bastant clara. Ara bé, la realitat és ben complexa. No ho trobes, Ivonne? Sí, claro. Si te fixes, al llarg de la nostra trajectòria estudiantil existeix una manca davant aquests aprenentatges. Moltes vegades només se centren en la competitivitat entre alumnes i, a veure, no és que ho vegi malament, però sempre i quan siguin un rerefons constructiu. Totalment. Sí, i després, quan surts, no?, com del niu, el xoc moltes vegades és bastant heavy. No, perquè et trobes com en situacions noves les quals has d'afrontar i la veritat que no saps com fer-ho. I a més, o sigui, per exemple, ara tu i jo hem de realitzar un projecte de socialització i al principi, no, tot era de color rosa amb les idees, no, de tot el que volíem fer, però ara que ho hem començat, no, a saber com funciona segons quins tràmits, o sigui, la veritat, o sigui, ens estem tornant boges. Sí, sí, som com un barco a la deriva. Tant de bo algú mos hagués preparat. Escoda, en este cas, també destaca la diferència entre la universitat i la realitat professional, com una de les dificultats en què un se troba quan arrenca un projecte sent jove. Just acabàvem de sortir de la universitat, tens totes les idees molt clares, però tens tota la teoria posada al cap, no? Llavors t'interessa posar a la pràctica. I el dia a dia és molt, molt diferent del que passa a la universitat, no? Això passa en totes les feines i en totes les disciplines. A més, penso que un altre problema és la lentitud de com funcionen algunes institucions com l'administració pública. I el no tindre contactes, sobretot quan estàs començant. O sigui, si no ets ningú conegut i no tens, no, com aquesta ajuda, també fa que no li donin com tanta importància al teu treball. La directora de l'Arxiu del Port posa en relleu la veterania com un element clau a l'hora d'agilitzar un projecte dins de l'administració pública. La veterania ajuda molt. És a dir, any a any, i sobretot quan ja portes molt de temps en una organització, saps quines portes has d'anar a tocar, doncs, perquè allò sigui més efectiu, no? Jo crec, Ivonne, que aquí l'adaptar-se o morir és la clau. Hem d'assumir que hi ha coses fora del nostre control i que no les podem canviar d'un dia per a l'altre. Sobre les traves que un se troba en l'administració pública, la COI ens aconsella adaptar-nos tan aviat com puguem a aquesta dinàmica farragosa. És tot una dinàmica que al final acabes coneixent i que senzillament t'hi has d'adaptar. No et queda més remei que seguir aquesta roda. Has de pujar dalt del carro i has de seguir els inputs que et donen. No pots anar contracorrent perquè llavors tampoc no arribaries a poder fer res. Veus? La Coi em pensa igual. Bueno, seguint aquesta línia, crec que és, no, important reflexionar també, com ens agrada a tu i a mi, la nostra condició de dona dintre del lideratge. O sigui, quan, no, com hem parlat abans, en un equip hi ha diferents rols, però també hi ha una idea de com s'ha de comportar cadascú. I si realment ho meditem, no se'ns exigeix la mateixa, no, que a un home. Nosaltres sempre tenim la pressió de que no podem tindre cap tipus de fallo. Vull dir, com a dona, ens imposen la representació de totes i el moment en què una fa alguna cosa malament queda com justificat que cap dona serveix.
I això amb els homes no passa. Ells poden fer i dir el que volen i equivocar-se i no passa res. Totalment d'acord. I crec que per culpa, no, d'aquesta exigència, després sempre tenim el símptoma, no, que se li diu el símptoma de la impostora, i no som capaces de reconèixer els nostres coneixements i molt menys el treball que hem dut a terme, i ens sentim sempre com que som insuficients. A més, hem d'adoptar un paper seriós, però no massa, perquè si no ja som X cosa, però tampoc massa amigable, perquè si no ja no ens prendrien en sèrio. Tot i que la directora no creu que el fet de ser dona li hagi tancat les portes, sí que considera que li ha condicionat a l'hora d'avançar en la seva carrera professional, i crec que fa referència al que comentem. Sí que és veritat que la projecció professional potser m'atreviria a dir que ha sigut bastant més lenta que si haguéssim sigut, homes. Bueno, tot així, m'agrada pensar que la societat en la que vivim avui dia, o sigui, canvia millor. I realment, o sigui, a la JCI ho veig. Bueno, després d'estar preguntant-nos què és un líder, no? Com es fa un bon lideratge i veure que la colla això ho té més que controlat amb la seva gran trajectòria a Tarragona, em pregunto quin projecte futur més pròxim té en ment. Doncs pues mira, Paula, ella mateixa ens explica que és continuar amb la digitalització de l'arxiu portuari, posant especial èmfasi en la creació d'un portal web de caràcter públic. Estem centrats també des de fa uns quants anys en el tema de la digitalització de documents. I com deia al començament, el que volem és que aquests documents que digitalitzem els volem ensenyar a la gent, no volem tenir-los aquí en un disc dur. Doncs coneixent-la i veient si tot el treball que fa, no tinc cap dubte de que ho aconseguirà com tot el que es proposa. I bueno, fins aquí l'episodi d'avui. Adeu, adeu! Això ha estat Converses amb Jove Cambra.